Estamos criando generaciones de jóvenes que no están preparados para cuando venga el iceberg del Titanic. Pero les falta esa cultura del esfuerzo que se ha ido perdiendo por muchas cuestiones. Lo tienen todo, regalando los aprobados, igualando a la baja. Quizá porque la vida los ha metido en una especie de, ¿cómo diría, no? De estómago protector, ¿no? Los veo débiles y acomodados. Ai, senyor, el que un ha d'escoltar. Benvinguts a Joves Incults, un podcast on dos xavals intentem entendre què cony passa al món. Jo sóc el Hati I jo sóc en Martí. i us venim a posar una mica de llum enmig de tanta foscor. I és que, Martí, ja tenia ganes de començar el tercer episodi, Quart, Hatim, quart. Quart, Que ja. ens descomptem, que ens descomptem. Ja són tants, ja, que he perdut ja el compte de quants en portem. En primer lloc, m'agradaria començar aquest episodi donant molt de suport a les famílies afectades per la dana que hi ha hagut aquest cap de setmana, sobretot a la comunitat, sobretot de Tarragona i tota aquesta zona, per les inundacions que hi ha hagut, que, segons les informacions que hi ha a última hora, a dia d'avui, hi han 2 desapareguts, així que, esperem que sigui lleu. Sí, que sigui lleu, exacte. I que intentem que es trobin i que se solucioni tota aquesta problemàtica. I també m'agradaria recordar que segueix en vigent, en vigor, la guerra entre Palestina i Gaza, fer un petit recordatori perquè a vegades pensem Sí, que ens n'oblidem, no? Com que ja no està tan de moda, no? Clar, a vegades pensem que s'ha acabat, ja que no hi ha problema amb Iran, en plan, no hi ha la guerra activa, diguem-ho d'una manera, encara segueix. El genocidi segueix. El genocidi segueix i sincerament és bastant preocupant. Per aquesta raó trobo que era molt necessari dir-ho. I ara sí, Martí, Comencem, no? Comencem una mica i sortim d'aquesta tensió, perquè avui hem dit notícies una mica desagradables, necessàries però desagradables, així que, sisplau, DJ, posa'm la música perquè comença la intro, que a tots us agrada. I és que aquesta setmana a Espanya està passant de tot, i és que quan pensàvem nosaltres que no es podia caure un pas més al fons, Espanya ens demostra que sí, sempre hi ha un pis per sota per seguir-nos humillant. I és que a Barcelona han estrenat una obra de teatre per defensar el català, que es diu literalment Parla el català. Però, Martí, el que fan en aquesta obra de teatre literalment és fer cringe i vergonya parlant sobre el català. I és que què han fet en aquesta obra de teatre? Bàsicament han intentat imitar en diferents situacions on els immigrants arriben, per exemple, en consultes de metges i intenten fer una mica d'humor, humor negre, però que realment estan trepitjant tota la cultura i els valors catalans. Però, a més aviat d'un festival o d'un acte així de teatre, literalment el podríem anomenar aquest acte com el Cring Festival. I és que és així, l'Ajuntament diu que no sabia res i que no havia llegit el guió abans d'hora, però és que sincerament, Martí, si no t'ho llegeixes, semblem nosaltres abans de fer un examen, ni ens ho mirem. I quan ens pensàvem que aquesta setmana ens donava només aquesta notícia desagradable, sempre recordeu, sempre es pot baixar encara un pis més al fons, perquè sincerament, pitjor no es pot anar. I és que a Torre del Pacheco estem veient quasi un episodi o un videojoc en plena acció, com si fóssim una partida de Call of Duty, perquè bàsicament sembla un atrapa la bandera. I és que què ens estem trobant? Un grup de neonazis que estan cridant Viva Franco i Viva Espanya i que van perseguint els diferents marroquins que es van trobant per la zona. Ells es pensen que són molt valents, però realment el que estan fent és una mica de bullying, Martí. Estan atacant els més dèbils, però vigileu que el tir no els hi surti per la cubata. I és que, total, uns fan teatre que sembla propaganda i els altres fan violència que sembla una història repetida. I nosaltres, una setmana més, ens ho prenem tot això amb una mica d'humor. Així que ara sí que sí, comencem aquestes notícies, que tenim moltes ganes d'explicar-los el que està passant. Vale, doncs comencem amb la primera notícia. Va, fotem-li gas. Sobre la polèmica de l'obra de teatre d'Esses Latines, que es diu, sobre esquetxos, els esquetxos es diuen Parla en català, i, és una obra que pràcticament ridiculitza el català en situacions on suposadament la llengua no integra, sobretot en temes molt importants, vitals, com és la salut i el treball. I el pitjor de tot és que aquest acte ha sigut aprovat per l'Ajuntament de Barcelona. Ells han dit que no compartien la mateixa visió, però que han donat peu per la llibertat d'expressió. Això també en parlarem avui, aviam fins a quin punt la llibertat d'expressió és vàlida. Doncs sí, res. És més això, que relacionen l'ús del català sobretot en temes com importants, vitals, sobre la salut i la feina. Ha sigut una obra que no he anat a veure, però suposo que
no sé si no ho heu vist, però si no l'heu vist, mireu, busqueu fragments TikTok, YouTube i tot, que ho trobareu, de com realitzen l'obra. Perquè literalment podem dir que ha estat trending topic aquesta setmana aquí a Twitter, a Catalunya almenys, Jo quan ho vaig veure vaig flipar, i és que Vaig flipar. literalment he vist bastants vídeos a TikTok i a Twitter, i al principi, no, com que no tens context de res, Dius, això, és que jo no sabia què estava passant, Ja, de ja, veritat, dius, què és això, no saps? sabia què estava passant. I bueno, és una situació que no sé si... És que jo crec que no beneficia els migrants de cap manera. no, perquè d'alguna manera o altra donen com la sensació de que els migrants en primer lloc no sabem parlar català. Sí, exacte, que, bueno, és un altre tema, però, a més, hòstia, és que ho fiquen en temes super seriosos, com, per exemple, la salut. Hi ha un sketch dient que, com es diu? Que van al metge i no entenen el paper en català i que no els hi tradueixen. I això em sap greu, però això és mentida. No, totalment. I també parlen, no?, de que van amb un sketch d'aquests, i com el no parlar, van al metge i el no parlar el català, com que d'una manera o altra no els atenen. Saps? Diuen, o parles el català o no t'entenc. Per començar, a mi m'agradaria parlar als límits de la llibertat d'expressió i de l'humor, en general. Perquè, aviam, jo sempre he sigut típic de que l'humor és bastant lliure, saps? Tampoc no és que ho pensis, sinó fas el xiste i ja està. Però amb la situació que es troba el català ara mateix, que he buscat dades i el l'IDESCAT, de menors de 44 anys, només un 15% comencen sempre les seves converses en català. I entre un 20 i un 30% mai comencen les seves converses en català. Ja. Menors de 44 anys. Ja. Que ja no és gent gran que acaba d'arribar i li costa més aprendre, que són joves que tenim més facilitat per aprendre llengües i, a més, el català i el castellà no es diferencien tant. Sabent castellà No, sí, total. no és pas difícil aprendre català, no estàs aquí aprenent a parlar alemany. No, sí, i a sobre una cosa bastant preocupant també és que això passa amb gent que ha nascut aquí i gent que en teoria també és catalana, en plan, ha nascut aquí... Sí, gent catalana, família tota la catalana vida. que parla en castellà, bueno, no sé, és que... A mi m'agrada parlar català i jo agraeixo que la gent parli català. I, home, el lloc on s'hauria de parlar més català, que és a les escoles, ara vas a molts patis, a Barcelona, per exemple, i literalment escoltes a més gent parlar castellà que el català. El raro és escoltar algú parlar català a Barcelona, Avui en dia, sí. la veritat. No, avui en dia, sí. Jo no sé, això... jo crec que a la llarga, perquè estem parlant de menors de 44 anys, les futures generacions. No, sí, aviam. Jo trobo que aquesta dada... Mira, no estic estic d'acord perquè al final són dades oficials i és el que hi ha en plan... I d'escat, Sí, en plan, no menteixen, però també hi ha com una petita trampa. I és que també hi ha molta població que vol aprendre català, nouvinguda, que no té... Ja entrem sempre al rerefons de tot, perquè hi ha molta gent que diu que cada cop es parla menys el català, pot ser que és veritat. Hem de fer també una crítica una mica interior entre nosaltres que ens hem criat sempre aquí a Barcelona, aquí a Catalunya, i ens hem educat en català, i entendre una mica que entre tots hem de donar visibilitat també a la cultura catalana, no? I Sí, parlar la nostra però llengua. la majoria de gent, si alguna persona et parla català, ho accepta, encara que li costi, No, totalment. La majoria de gent està oberta. És que a més jo crec que prefereixen que parlin un mal català que un fantàstic castellà. Bueno, és una mica el debat que vam tenir l'altre dia. Sí. Hi ha molta gent també pensant en nosaltres a nivell personal, o almenys jo penso que hi ha molta gent que a vegades té com aquesta vergonya a parlar el català, el por a dir, aviam què diran aquestes persones, no? I realment, nosaltres al nivell personal vam dir, jo prefereixo que una persona s'arrisqui a parlar el català i que s'equivoqui. Que falli, no passa res, aquí estem tots per cometre errors. Si nosaltres mateixos, a vegades, ara mateix deixem anar castellanismes constants. Molt grans, i després penses, hòstia... Ens mirem el podcast després. Pensem, mare de Déu, no som un bon exemple pel català. Però bueno, això també, vulguis o no, també és la situació, són les nostres paraules que hem adaptat del castellà. Però és que no és adaptar o no adaptar paraules en castellà. La cosa és, hòstia, la gent que ve aquí a Catalunya, jo no et dic de vacances. De vacances no has d'aprendre català. Però, hòstia, si vens a viure un petit esforç, allà se'n riuen molt amb el tema feines i he vist un sketch que diuen, hòstia, ara tinc el C2 de català, un nivell alt, però és que tot i així demanen un català natiu. Ja, el que jo he vist, això és mentida. Ja. En plan, sí. A més, jo crec que es valora molt que una persona de fora que porti pocs anys, per dir-ho d'una manera, 3, 4 anys, tingui un C2, ja jo crec que es veu amb molt bons ulls, perquè ha fet l'esforç d'intentar adaptar-se. I literalment és un exemple de que si amb aquests pocs anys ja s'ha tret el C2... Que és un nivell alt, el C2. Clar, amb uns anys més, ja segurament, saps? Doncs perfecte. ja el tindràs del tot. No necessito que els treballadors parlin català com I sempre. Clar, i l'altra polèmica, no?, que hi ha en aquesta obra de teatre és l'humor
fins a quin punt s'accepta. Jo això no ho accepto, perdona per interrompre't, però jo això no ho accepto, Ja. perquè és que això, vulguis o no, és que és això, amb tot aquest tema que viu el català, que el català, vulguis o no, no és que s'extingui d'avui a demà, però és que s'està perdent molt, sobretot en les grans ciutats. Sí. Aquí nosaltres vivim en un poble petit, i Sí. no es nota, perquè pràcticament tothom No, parla català. la gran majoria de la gent veritat, parlem però català. jo, quan vaig a Barcelona, flipo, perquè... Fins i tot la gent que trobes a les diferents botigues a vegades ja et parla Sí. directament al castellà. Sí. I Bueno, gent catalana a vegades. també és veritat que tenim molts prejudicis als catalans, que per exemple, jo què sé, entres en un pakistanès Sí. i li parles en castellà, eh? Aquí Sí, ens sí, va sí, passar sí. amb la No, tenda, no, no. amb la tenda de mòbils del poble, li Sí, parles sí, en sí, sí, castellà sí, sí, i llavors sí, et total. respon amb un català perfecte i dius... I em deixa amb cara tonta. Però t'alegra. No, no, Penses, sí, hòstia, quin gust, De fet, quin gust. marxes de la botiga, que a mi em va passar. Vaig portar a arreglar el meu mòbil i, hola, buenas, què tal, no sé què, hablo en castellano, i el tio em respon amb un català perfecte. Però és que, no, és que ni forçat, no, perfecte. Sí, En plan, com si fos original, com si hagués nascut d'aquí, que segurament potser ha nascut aquí, fins i tot, saps? Bueno, sí, clar, Que no ho sabem, estem que no ho prejutjant. sabem. Sí, però el més probable és que no hagi nascut aquí. Però literalment marxes de la botiga, òbviament després vaig parlar a mi català, no? Vaig marxar de la botiga dient, ostres, fins i tot a mi mateix, d'una manera o altra, m'han menjat aquests prejudicis Sí. i literalment he entrat ja a la botiga predisposat a parlar en castellà. Però estic segur que sempre que hagis de reparar el mòbil aniràs a aquesta botiga. Ara sí. 100%. Bueno, jo en el meu cas, segur. Sí. Segur, perquè és que és... Ja veus que és un esforç, és com que et sents també més... Hòstia... Més saps? molt content. molt content de que s'utilitzi, de que hi hagi gent de fora que nosaltres donem per fet Sí. que no, i et parli en català, i en un bon català, que bueno, que ja ho hem dit abans, que no és parlar bon català o mal català, que si s'intenta està bé. parlar-lo. I l'altra cosa és, també no hi ha cap mena de problema en que parli en castellà, però que s'entengui el català. No, sí. Vull dir, hi ha gent que se sent molt més còmoda parlant en castellà, i això no ho trobo gens malament, No. gens malament, però sí que demano que se m'entengui parlar català. Clar. O, per exemple, tu, pot ser que una persona et respongui en castellà, però molta gent, la gran majoria de gent que viu a Catalunya, si et respon en castellà, el català l'entendrà. Perquè vulguis o no hi ha moltes coses semblants. Llavors, almenys que tu et sentis lliure de parlar el català, vagis on vagis, perquè literalment ens hem de sentir orgullosos de parlar la nostra llengua, que és el català, que és la llengua oficial d'aquí a Catalunya, per molt que des d'Espanya no ho vulguin, No, bueno, però ja. sincerament Catalunya té la seva llengua, que és el català, i literalment hem d'intentar d'alguna manera doncs, que visqui per sempre, igual que a València. Aquest català, bueno, sí, però a València el català està més perdut. Millor parlar del País Basc, per exemple. O també... No, però València també és un clar exemple de que si no es vigila... Es perd. Es perd. Sí, no, sobretot moltes zones de València, sobretot del sud, bueno, que està menys lluny, diguem-ne. Jo quan vaig anar de vacances a Penyíscola, que queda molt més al nord, que queda molt a prop de Catalunya, allà molta gent, molta més gent del que m'esperava parla català, sí. saps? I molta gent t'entén el català, però... Jo trobo que una cosa que és molt important per mantenir una mica l'essència del català i que cada cop es parli més el català una mica, vulguis o no, la gran importància, l'eina essencial que manté tot això jo trobo que és també la cultura, la música, per exemple, el cinema, les obres de teatre. Són coses, sobretot la música ha estat un pilar fonamental en la història de Catalunya. El català, sí, i tant. Que ha parlat, a partir de la música s'han expressat missatges de resistència, per exemple, en la Guerra Civil. En el seu moment hi havia, hòstia, és que no vull dir un nom sense equivocar-me, però hi havia un poeta que va fer en català uns textos criticant quan estava tot revisat de lo que tu feies, perquè no fos una crítica, que era una crítica que només podia entendre el català. Ja. Sí, total. I és que, vulguem o no, és com l'essència, i per això jo trobo que també és molt important que a partir de la cultura s'impulsi també encara més i es doni encara... I nosaltres també donem encara més visibilitat a tota aquesta gent que ja està fent l'esforç d'integrar el català en les seves vides, saps? I de visibilitzar-lo. I jo faig una proposta a tothom que estigui escoltant, que és sempre començar les converses en català. Encara que, si després no t'entenen, no hi ha cap mena de problema en canviar el castellà, perquè és normal que una persona que va de venir no ho entengui. Però començar en català també ajudaria la gent a entendre'l millor i a dir, hòstia, no em prejutja. Sí, i sobretot una cosa que trobo que és essencial, i ja per acabar, és literalment no forçar a les persones, que no tinguin una mala experiència de parlar el català, que literalment tu no l'obliguis a parlar el català, que sigui una cosa natural. Sí, i sobretot no enriure'ns dels errors, no mirar malament per parlar malament el català, no, tots aprenem, tots ens equivoquem i ja està. Ens hem d'integrar, i ens hem d'integrar nosaltres encara més, per molt que siguem d'aquí, ens hem d'integrar encara més, i la gent nouvinguda, ajudar-los
a integrar-se, perquè ja et dic jo que el primer que volen és impulsar i ajudar la llengua catalana. Sí, la majoria de gent li agrada. És així. I bueno, Martí, Sí. passem a la segona, no? No sé, ja toca, Vinga, no? va. Passem a la segona notícia. Doncs va, Martí, faig la segona notícia d'avui, I és que tela, senyors, el que va passar a Torre del Pacheco. I és que, senyores i senyors, el passat dimecres, a 2:15 del matí, un senyor anomenat Domingo, de 68 anys, va rebre una pallissa, presumptament, per part d'un jove marroquí. I és que una de les grans qüestions que ens estem trobant que està passant és que encara no se sap el nombre exacte de les persones que van participar en aquesta agressió. Per què? Doncs perquè des del primer moment es van anar enviant diferents informacions que, a més d'informació, eren desinformacions totalment falses per part de líders d'extrema dreta, com per exemple el líder de Se acabó la fiesta, com és Alvise Pérez. Però tot això què va provocar? Doncs una cosa que fins ara gairebé a Espanya no havia passat mai, Martí. I és que, d'una manera o altra, els nazis d'Espanya es van ajuntar tots per anar a atacar brutalment els marroquins. Sabies com es va anomenar aquest acte que van fer? Una caza de moros. Literalment la van anomenar una caza de moros. I és que molts de vosaltres segurament us preguntareu com es va originar tot aquest caos. I és que, senyores i senyors, com us portem avisant ja des de fa uns quants episodis, perquè aquest ja és el quart, en les últimes setmanes, i podríem dir que gairebé en els últims anys, portem una tendència molt negativa, en la qual els partits d'extrema dreta estan enviant un missatge cap a la societat bastant perillós que està provocant com una incitació a l'odi molt heavy, molt important i molt desagradable, sincerament, cap a la gent immigrant, especialment en aquest cas cap a la gent marroquí. I és que, Martí, això se'ns ha anat de les mans. Se'ns ha anat de les mans totalment. Que es vegi en ple 2025 situacions com aquestes és vergonyós. Jo no entenc, de veritat, aquestes persones, si no és que no estan bé del cap, o és que si són psicòpates, però en quin moment? En quin moment? És que no sé si és que es creuen una propaganda d'aquests partits d'extrema dreta o què està passant, és que ho trobo tan exageradament fort. És que és una barbaritat. I és que, sincerament, aviam, una cosa que quedi clara, que aquí queda molt clar i recalquem que condemnem totalment aquest atac que va patir, en aquest cas, el Domingo, aquest senyor de 68 anys. Això és terrible. Això vull dir, està molt malament, però en quin moment ara mateix hem de fer reps violència a una persona i hem de multiplicar aquesta violència per 1000 o per el que sigui. Totalment. Ull per ull tothom acaba sec. I és que no es van ajuntar el que nosaltres diríem potser 10 persones, 20, 30. No, senyores i senyors. Estem parlant s'està especulant des de 100, 200, 300, encara no se sap exactament el nombre de... No, persones, és que no els hi podem dir persones. Nazis, senyors, nazis. I una cosa molt important, perdona digues. Ho he de dir 100% perquè si no literalment exploto, i és que es van fer manifestacions pacífiques, també a Torre del Pacheco, on també van assistir, en gran part, també persones marroquines que estaven totalment en contra del que estava passant en aquest petit poble de Múrcia. I és que, senyores i senyors, van ser els primers de donar la cara després d'aquests fets. I és que no cal que ho recalquem nosaltres, però si cal ho fem. Els primers afectats de tots aquests actes, que des d'aquí condemnem totalment, i sincerament aquesta gent que comet aquests actes, doncs mira, que ojalà es podreixin a la presó, sincerament, perquè no té cap justificació alguna. Cap ninguna. Perquè a sobre no van ni robar ni res. Bàsicament van fer una pallissa de manera gratuïta, val? Des d'aquí ho condemnem. Els primers que els hi fan mal, a part de tots els familiars d'aquesta persona... És els propis marroquins. Ho has dit, Martí. És que, és que s'està ficant... Vull dir, és una representació que no és correcta. També és veritat que d'aquest atac se li dona molta més importància, que té importància, que està molt malament, ho torno a recalcar, però se li dona molta més importància perquè interessa a la propaganda d'ultradreta, perquè ho ha fet un marroquí. Que van dir que eren 5, que tenien fotos falses... No, i us diré una cosa, Des d'aquí jo no afirmo ni desmenteixo res. Però també hem de dir una cosa, Estem dient que és marroquí també perquè és lo fàcil. Sí. Perquè l'home, el senyor, el Domingo de 68 anys, l'única cosa que va dir és que hablaban con una lengua que yo no entendía.
y puedo decir casi al 100% que se trata de un marroquí. Però us diré una cosa. Això, òbviament, no justifica res, però l'argelià, per exemple, és molt semblant al marroquí. Sí, bueno, però clar, vull dir, aquí bueno, ja ho veiem aquí a Catalunya amb la Sílvia Orriols. Tot és el mateix. Sí, Tot és el tot mateix. s'ajunta al mateix sac. Tot s'ajunta al mateix sac i no importa res. Bueno, i jo he vist avui un vídeo que no sé fins a quin punt és cert o no és cert d'un tio que està anant al seu poble, que és a Torre del Pacheco, des de Madrid, i el bus està ple. Total. I el tio diu... Es deia, espero que tota aquesta gent no estigui anant a lo que estic pensant. I literalment van anar a lo que estaven pensant. Bueno, el vídeo era d'ahir, era penjat ahir, Bueno, pensa que les manifestacions es van fer el dissabte, si no m'equivoco, a les 10 de la nit aproximadament. Dissabte passat. Sí. Dissabte passat. Sí. Aproximadament a les 10 del matí, després de que a les 8 aproximadament es fes aquesta manifestació pacífica, en la qual van assistir aproximadament unes 2.000 persones, que tot allà ho trobo bé. Ho trobo bé, perquè vulguis o no, jo entenc que la gent es manifesti en contra de tot això. Però jo volia parlar també d'un altre tema que trobo bastant important, i és que en les últimes setmanes, clar, aquest tema del qual us parlaré segurament no l'heu escoltat enlloc. I és que són petites notícies que passen que m'agradaria veure que si fossin les persones es canviessin, els personatges es canviessin d'identitat i de nacionalitat, segurament es parlaria molt més. I és que segurament a tu mateix, Martí, no ho saps, en els darrers dies, en les darreres setmanes, es va cremar una mezquita a la Noia. Val? Aquesta mezquita s'havia fet a partir dels diners de tots els contribuents, de totes aquestes persones que anaven a resar en aquesta mezquita. Llavors, també una altra notícia que va passar, ja això sí, fa unes darreres setmanes, i és que 2 policies, per la nit, que ja no estaven de servei, van matar un noi marroquí, perquè literalment l'estaven, segons ells, aguantant perquè vinguessin reforços. I què van fer? Literalment van fer una cosa que segurament molts de nosaltres ens recordarà a lo que va passar a Amèrica, amb George Floyd. El va ofegar, senyores i senyors, i malauradament el va deixar sense vida. Llavors, què vull dir amb tot això? Que tots aquests actes m'agradaria veure si un marroquí hagués cremat una església aquí a Catalunya o a Espanya, què hagués passat? I bueno, sobre el tema Marroc i tot això, que estem super mal informats, perquè és més tu que ets del Marroc, vull dir tu que ets marroquí. Sí. A Marroc no hi ha un cementiri superimportant cristià? A Tànger, que és a la ciutat que jo visc, literalment, gairebé el cementiri de la gent cristiana està gairebé més ben fet que els cementiris de la gent del poble musulmana. Però això no ho diuen perquè no interessa. Al igual que aquestes dues coses que han passat, jo no en tenia ni idea, i jo intento informar-me de bastantes coses, intento mirar tot el que està passant al món, i d'això no en tenia ni idea. Per què? No volen donar repercussió a coses que no els interessa. Saps en quins mitjans sortia això? Només en mitjans locals. M'agradaria veure per què La Vanguardia, per exemple, no? No. O m'agradaria veure per què en les tertúlies no s'ha donat tanta cobertura. Es parlen d'aquestes coses, i tant. I si fos al revés, ja ho sabríem. Segur. I és que una cosa que em fot... És que sincerament aquest tema em posa molt nerviós. Aquest tema literalment al principi no li vaig donar molta importància perquè deia, bueno, és un cas desagradable més que està passant en l'actualitat. Que també us dic una cosa, m'agradaria que també es donessin tanta importància a tots els casos, per exemple, de violència de gènere que hi ha, que en cap d'ells es fa una redada tan gran i es va pagar el culpable de tots aquests actes. Bueno, vale? Clar, és que seguint aquesta cosa, si el culpable viu a Terrassa, hem de pagar tota la gent de Terrassa, no? I és que, senyores i senyors, una de les coses més preocupants que van passar i és que aquests nazis, aquests literal neonazis feixistes... Totalment horrible. En més d'anar a buscar aquesta persona que va cometre aquests actes, literalment van anar al barri de Torre del Pacheco, on literalment hi ha més immigrants, i literalment marroquí que es trobaven, marroquí que apallissaven. I des d'aquí tampoc vull dir que els marroquins siguin ni uns sants, tampoc dic hi ha de tot, aviam, no entrem, hi ha de tot. Hi ha de tot, com a tot arreu, i com a totes les religions, com a totes les cultures i com a tots els països. Però bueno, vídeos que he vist que et fan entrar un mal al cos,
A mi em posava la pell de gallina. Sí, una sensació tan desagradable és com pensar, hosti, Déu meu. I mira, perquè ho entengueu una mica, ara us el posarem perquè ho veieu. Com heu pogut observar en les imatges, a més de persones, jo crec que eren literalment, doncs, animals. Animals. Perdó, és que ja veia venir. Animals. I és que, sincerament, hi havia només 50 agents policials per controlar a tots aquests individus, per no dir animals, que potser eren 100, 150, exactament el nombre exacte no se sap, perquè hi va haver-hi una quantitat tan gran de persones, Martí, que literalment no se sap encara a dia d'avui. És que jo no acabo d'entendre del tot què està passant. Vull dir, com podem tenir aquest tipus de societat aquí al nostre país? I és que el més fort, i perquè vegis la hipocresia que hi ha en l'actualitat aquí a Espanya, i és que, aviam, com és normal, des del govern, no, s'ha dit que s'estan enviant reforços que sortiran des de València, val? Fins allà, normal. Una cosa òbvia, perquè amb l'animalada que està passant, doncs, més faltaria, no?, d'alguna manera. Sí. Però ara ve lo graciós. Espera, escolta això, Martí, perquè literalment a mi em va deixar bastant sorprès. I és que aquí apareix Alba del Feijó. Aquí surt Alba del Feijó, com és normal, deixant el típic tuit de dient que el govern d'Espanya ha d'enviar molts més reforços per aturar tot el que està passant al Torre del Pacheco, no? I ara, fent una mica de memòria, recordo unes paraules que ell mateix va dir en el moment que va ser com reescollit, no?, líder del PP, en el qual va dir que ell, doncs, per què no, hauria de seguir el que molts espanyols pensen en aquest país, tots aquests que donen el seu vot i el seu suport a Vox, no? I clar, és una mica com... Contradictori, no? Contradictori, sí, bueno, que Feijó... La hipocresia de sempre. La hipocresia d'Espanya, no, Martí? Sí, en general. Made in Spain, això. Sí. Marca de la casa del PP, bàsicament, i de l'extrema dreta. Perquè si realment tu estàs dient al govern, en plan, estàs com atacant el govern perquè no ha enviat reforços, però al mateix temps estàs ajuntant-te per a un futur, ajuntar-te amb Vox per formar govern. I Vox, literalment en aquest cas, per exemple, el líder de Vox de Torre del Pacheco, que és José Ángel Antelo, va sortir com un valent, saps, davant dels mitjans de comunicació, ja que estava com en su salsa, perquè davant seu tenia una maribunta ja plena de nazis, i va dir que això no pot ser el que va passar i que Espanya debe de defender a los españoles. I en aquell moment, tots els nazis, ué, i una mica més i comencen a cridar presidente. És que és una barbaritat. No, és una barbaritat. Jo hem parlat algun dia, però encara que surti una miqueta del tema, quin tant % de població d'Espanya és nazi? No, és que és una pregunta, fora bromes, clar, és que nosaltres aquí... Que és perillós, ens fa por com fer-la. Aquí dalt no es veu tant, saps? Aquí, però, hòstia, que et fiques a mirar aquestes situacions i dius, hòstia, pues... Que han anat 100 o 150, que és el que ha dit. És que podria tenir una part massa gran, Ens sorprendríem. Això segur que la gent que li pregunti et diria un nombre molt baix o molt alt. Bueno, ja, depèn de qui li preguntis. No sé, és igual, millor no opinar. No, i hi ha alguna que a mi, almenys a nivell personal, em va deixar bastant com... Bueno, en veritat no em va sorprendre, perquè m'ho esperava. I és que, bueno, com us he dit, va sortir el líder de Vox de Torre del Pacheco, no? I en cap moment va condemnar els fets dels nazis. En plan, només li interessa una cosa. Tot l'altre, no. Que literalment fos una caza de brujas, literalment que fos És que literalment, Martí, em sap greu dir això, però és que literalment em recordava a temps
foscos del passat. Bueno, però és que què busca Vox? Què busca Vox? I és que jo tinc la sensació que ara van per als marroquins. Després aniran per la gent, per exemple, d'Amèrica del Sud. Sí, no, ara no... Després pels col·lectius LGTB. Sí, n'hi ha de minoria en minoria, de minoria en minoria. I de mica en mica... és com que de oca a oca i tiro perquè me toca, saps? I aniran així, bro. No, és que aniran així, totalment. I bueno, no parlar de tots els immigrants que faran fora, no? Ai, Martí, has tret el cajón de mierda, eh? Què? Has tret. Quants? 8 milions. 8 milions. I després, No seran capaços, no? i després en surt el senyor... Com es deia? El Figueroa? Figueredo, no? Figueredo, exacte, Figueredo. aquest. Aquest surt dient-li a una periodista que això era mentida, que era un boló del país. Ah, sí? Era un boló del país. Bueno, anem a xapar-li la boca una mica, no? Sí, no? Anem a ensenyar als nostres oients i espectadors la hipocresia de Vox, sisplau. Escolteu això. 8 millones de personas, pues son personas que han venido de diferentes orígenes en un muy corto periodo de tiempo y por lo tanto todas estas millones de personas que han venido hace muy poco tiempo en nuestro país pues tendrán que volver a sus países. Esto será pues un proceso extraordinariamente complejo de remigración, pero que nosotros apostamos por ese proceso de remigración. Ho ha dit! No era que no ho deia? Un bulo del país, Hatim, un bulo del país. Un bulo del Ai, país. ai. Marca de la casa. De lo país, que li deia no sé qui, mare de Déu, Tu. mare de Déu. És que sincerament... Això ho deia, el bulo del país ho deia aquest del Figueredo. Figueredo aquest. Figueredo. Que Té un nom complicat, sí, que és nebot de Rodrigo Rato. Ai, Rodrigo Rato. Tots ens sonarà, Ens sonarà d'aquest. Aquest mateix tio, al congrés d'aquests passats dies, també va dir que no sé per què l'havien cridat en ple descans d'estiu o no sé què, així, no sé, vull dir, com si l'haguessin ficat aquí a asfaltar carreteres en ple sol, que està al Congrés amb aire condicionat. No, sí, és vergonyós que un mare de diputat... Que cobra 104.000 euros a l'any sense comptar pagues extres d'aquestes que es fiquen als de Vox. No, sí, i es Que com a fan mínim- paguites que com a mínim no fan com el PP, extraordinàries. que com a mínim no fan com el PP que no les declaren. Però bueno, que se sàpiga. Que se sàpiga, però bueno. I és que sí, el partit que en teoria diu que Espanya és per als espanyoles i que Espanya és vàlida per aixecar el país per si sola i que no necessita l'ajuda de ningú, jo ara, sincerament, els hi faig una pregunta. I és que si hi ha 3 milions de votants a Espanya que voten a Vox, sabíeu que hi ha en els camps, els agricultors, per exemple, estan demanant 300.000 treballadors pels seus camps? Us diré una cosa. Els votants de Vox, vinga, que estiguin a treballar, perquè són 300.000 i quants treballadors són immigrants d'aquests? Que com els comencem a fer fora, quants en necessitaran? No. Fem fora els immigrants, no? Com va dir Rufián? Que al final la Bascal s'haurà de posar a treballar. Ah, no. Jo crec que ni així, eh? Ni així. Jo crec que s'inventaria alguna. La Bascal seria el típic que si se'n va a treballar allà a ser com un temporer, a treballar com un temporer, jo crec que seria el típic que s'amagaria ja en una habitació i trauria el mòbil a veure el TikTok. Què passa, que això ho fas tu, Hatim? No. Merda, m'han pillat. No, però al final és una hipocresia total, la veritat, tot això. És que si haguéssim de començar amb hipocresies de Vox, no acabem. I és que una de les coses que penso, i és que no, amb aquests 8 milions d'immigrants que volen fer fora, no estem parlant dels nouvinguts. No estem parlant tampoc de la gent nouvinguda que té els papers legals, sinó que estem parlant... Des dels anys 90. Qui se'n com també una altra cosa que ha dit Rufián. Què? La Minya Mal. Ah! I Nico Williams, vinga. La Minya Mal i Nico Williams marxaran. Sí, home. I el Garriga? No, ell no compta, no? No, bueno, és que vas a mirar els llista de Vox quan mires els cognoms i molts cognoms no són espanyols. Bueno, venen o de famílies de corruptes o de feixistes. Bueno, ara mateix I no ho algun sé, cas però... aïllat, com es diu aquesta que ha parlat de cognom? Adrià, tu ho tens aquí a mà, de com es diu de cognom la senyora aquesta dels 8 milions d'immigrants?
Rocío no, aquesta és una altra. Hòstia, ara... Senyoreta, sí, Rocío de Mer. De Mer. Superespanyol, De Mer. Superespanyol de Mer. De mer? Superespanyol, vull dir. Ah, La seva família és espanyola des d'abans de que naixés Jesucrist, tio. No, sí, típica Spanish... Sí. Spanish girl, típica Spanish girl. Bueno, es diu de Mer, no Chen, bueno, Chen no, si no Chen és xino. No González, diràs, no? No, em volia referir, tio, a Maravet. Maravet. No volia dir el teu cognom, saps? M'estava intentant ocórrer algun, saps? I això és una cosa vergonyosa, perquè, per exemple, el que volen és que gent com jo, que hem nascut aquí, a Catalunya, per exemple, i que parlo el català perfectament i que m'he integrat en aquesta cultura en la qual ens trobem ara, la catalana i també l'espanyola, per exemple, una cosa que em sorprèn molt és que critiquen els immigrants que no s'integren. Els immigrants que llavors s'integren també els volen fer fora. Llavors, l'únic que volen és una Espanya de gent de la casta espanyola. Sí, bueno, sí, ¿sabes? clar. Macho ibérico. Una altra vegada... Que piqui aquí i que vayan pa'lante con su pecho lobo, saps? Una altra vegada nombrant, el que m'he passat poder avui, amb paraules de Rufián. No volen catalans perquè no se senten espanyols, però tampoc volen immigrants que es volen sentir espanyols. No, és que, sincerament, és així. Ja està, però és que no sé. És una... I a sobre, a part, de que no tenen el poder. En plan, estan dient coses que no poden fer. En plan, no té ni el poder a Espanya de fer-ho, perquè això ve d'Europa. Això ve d'Europa, senyors i senyores. Que això a vegades ens creiem que tots aquests missatges... Sí, són bueno... Ens els creiem. La gent nazi se'ls creu i diu... La propaganda de l'extrema dreta. Però, sincerament, Bueno, Martí, sí, prou, espero que això no es repeteixi. I estic fart d'això, Martí. Sí, estic anem a fer alguna més. Vull una mica de salseta. Sí, exacte, no? Va, passem a la secció del joc, que estic fins als collons ja d'això. I per fi, senyores i senyors, arribem a la meva secció preferida, que és la secció del joc d'en Martí. Escolta, però que estic jo aquí. Ui, tu què fots aquí? Ja, És què que fas aquí? m'ex- Qui ets tu? A veure, soc l'Adrià, encantat conèixer-vos. Soc el que està dirigint l'àudio darrere càmeres, però avui estic davant la Tu, càmera. quina rata el cabron. Sí, ja vol xupar càmera, Ha tardat, aquest és el quart episodi, ha tardat literalment 4 episodis a posar-se davant de la càmera. Vinga, roba protagonisme, i és que sí, jo faré el joc d'avui, i el joc d'avui es tracta d'un rànquing a cegues. És semblant a al top 10 que vau fer al segon episodi, però és una mica diferent també perquè, bé, primer de tot hi ha 8 espais, 8 ranures, i funciona diferent. És a dir, jo diré uns noms de polítics de tot el món, espanyols del món, i... Vale, ja puc començar a preparar els 8. Sí, i vosaltres haureu de, doncs això, ranquejar-los, posar-los en un top, sense saber quin diré després. I, evidentment, si jo dic un nom que no us agrada gens i el poseu al número 8, després aquest no el podeu canviar i moure'l a un altre lloc. I si surt algun que us agrada encara menys, doncs no el podeu canviar. En fi, que nos jodemos. Si el posem tercer i queda malament, mala sort. Haver estudiat. Espavila. Jugueu-lo a casa, Exacte. No us oblideu, feu el mateix que estan fent ells, agafeu un paperet... no feu trampes, sobretot, sigueu sincers. Martí, vols que et digui un acudit dolent? No. Jo podria jugar a cegues, si em trec les ulleres. Molt dolent. Vale, comencem. No s'ha vist. Primer nom... Perdoneu-me. Va, comencem. Teniu ja les 8 ranures a casa, Sí. també. Som-hi. El primer nom serà Gabriel Rufián. Vale. El segon, suposo que serà l'altra punta del top, o no ho sé. Una senyora alcaldessa d'aquí d'un poble bastant a prop nostre, de les afores, fores de Barcelona. Vale, ja està. No cal que digui més presentació. Sílvia Orriols és el segon nom. Islamòfobs, no. El tercer serà Isabel Díaz Ayuso. Bon becat. Podeu anar amunt, podeu anar avall. Però recordeu que no es pot canviar. No m'agrada ficar-lo on l'he ficat, però bueno, és igual. Ja no es pot canviar. Vale, ja està. El quart serà Donald Trump. El senyor Ross, que ha aparegut en gairebé tots els episodis. On el posarem? Avui no ha aparegut, Avui, mira, s'ha portat bé. No, mai es porta bé. Portar-se bé, no. El problema és que aquí a Espanya s'han portat alguns pitjor. Exacte. I parlant d'aquest tema, a Santiago Abascal és el següent, no? Tu, bueno, millor que no dic els que em falten, perquè... Ja ves. Esteu agafant ja el boli amb ràbia, estan escrivint ja, que sembla... Ja l'he liat, jo.
Després, el tercer últim nom serà Pedro Sánchez. Vale. I un cop teniu aquests, Espera. ens queden 2 ranures. Vale, de moment estic content amb el que he És que posat. ja veuràs el que ens vindrà. Ja m'ho imagino, Ens queden 2. Quines us queden? A veure, fem un repàs així. Quines no heu posat? A mi em falta ara el 2 i el quart. Literal, el mateix. Els falta... Sí o no? Hem fet el mateix, Hatim? M'has copiat, No crec, cabró. impossible que haguem Sí, fet el una mateix. polla. Impossible que haguem fet no hem fet el mateix, estic segur. Ho tindran exactament igual? No, Ja, jo crec que sí, bro. No, jo crec que no. Jo crec que sí, Jo bro. crec que no. Bé, amb aquests 2 números, em sap greu... Ens has putejat, ja està. Em sap greu, Ens quedarà horrible, tio. Haguéssiu tingut qualsevol altre que no fos el 8. Ens vindrà Hitler, bro. Ens ficarà Hitler al malparit, tio. Sembla el seu amiguet Francisco Franco. És el penúltim nom. Sí, I ara falta Hitler, tio. És capaç de ficar-nos Hitler ara, bro. No, he anat a Ens ficarà el Netanyahu, tio. És que a sobre té... El cabron té risa de malvado, Sí, saps? no estic gens... Els deixo pel final. I l'últim serà Carles Puigdemont. Bueno, mira, va, encara, et perdono. Però no m'agrada malament, No, la veritat. Ara anem a fer revisió de la llista, a veure. Home, no us ha quedat malament? El Franco el teniu al quart o al segon, eh? No sé com ha quedat això de bé. Ja he dit que no m'ha quedat malament el malparit, tio. Què saps tu si el tinc segon? Res. Se l'haurà jugat? Ah. Doncs... Es pensa que m'ha vist. Es pensa que sap quin s'he posat jo. Va, qui comença? Comença tu, va. Vale, doncs començarem per al 8. No, espera, posem emoció. Fiquem això a la taula. Prou emoció, que no hi ha res especial. Vinga, va. És que està tot malament, pràcticament. Parla! El canviaria tot. Tram 8è. Donald Trump! Que mira, encara, però és que venir Franco. Respectable. Va venir Franco. El tio taronja. Segon, setena, Sílvia Oriols. És que per començar jo no fico Sílvia Oriols. No, horrible, però no la fico per sota de Bascal. Sisè, Santiago Abascal, que per mi era el... En veritat era el 6è, però bueno. No el justifiquis, digues els noms Vale, ja. cinquena, Ayuso. Vale. Quart, que aquí és el que l'ha liat més. No pots canviar. És millor que tots els altres que has dit. Això ara és una dada. No és una dada. La dada te la pots ficar pel cul, tio. Pedro Sánchez tercer. Just per sobre, per poc. Sí, el mateix, Més o pràcticament. Després, Carles Puigdemont. I de primeres, Gabriel Rufián, que remarcaré que li he ficat un cor. Se l'estem. Cratones. Vale, bé. Jo t'he de dir que el tinc una mica diferent a tu. Bastant orgullós de tenir-lo diferent a tu. També et diré. A veure, per què? No miris, us vull agafar de sorpresa. I és que amb el número 8, sense que... Feu-me redobles, bro. Redobles. Que viene. Amb el número 1. No, amb aquesta no es mereix ni redobles. No. Dieu 1 després de que digui el nom, vale? 3, 2, 1... Amb el número 8, Sílvia Oriols. Amb el número 7, un trapella, un espanyol de pura casta, Santiago Abascal. Aquest l'aplaudim, no? No. Tu, però, bé, estic flipant un moment. Hatim, on has ficat el tram, tio? Calla, bro, deixa'm seguir, bro. Amb el número 6, Tram. una noia, una dona, que literalment per culpa seva molta gent gran van morir a les residències de Madrid. Isabel Díaz Ayuso. El tram l'ha posat el primer, em sembla. Tu què, tio? On has posat el tram? Bro, On has posat el tram? I el... Però que tram l'ha dit al principi, que el podies ficar baix, que tenies lloc. I amb el número 5, No se l'ha jugat. el pop, el tio que vol fer fora tots els hispanoparlants d'Amèrica. Un tio que sembla que l'hagin pintat amb pintura taronja, S'enrotlla com una persiana. el senyor Donald Trump. També. És que tots són un, tio. I amb el número 4, un tio 4. que no vull parlar d'ell, en general, el generalíssimo, Francisco. I amb el número 3, l'actual president d'Espanya, el tio que se les està menjant per tot arreu, Pedro Sánchez. Vale, ara ja ho dic normal. Amb el número 2, un tio que va arribar aquí a Catalunya, que va fer una xerrada davant de tots els mitjans i que misteriosament va fer la de Vinicius, la de que me ves i no me ves. Ahora me ves, la pel·lícula, literal. Inspirat amb la pel·lícula Ahora me ves. Que va fugir d'Espanya per anar-se'n a Waterloo. Ha dit que ho faria normal. Sí, És que m'agrada ser, saps, fer Sí, això. si t'agrada ser el això, centre hombre, d'atenció.
Amb el número 2, Carles Puigdemont. No cal fer res, cap soroll. simplement. I amb el número 1, el senyor que en Martí li regala cors. El senyor que ens ha ensenyat a com fer una oratòria davant del govern espanyol. Un tio que feia màrqueting abans. No, mentida. Crec que... Bueno, en fi, en definitiva, no diré res. I amb el número 1, Gabriel Rufián. Aplaudim. Aquest sí. Aplaudim més que res perquè podem dir que és l'únic d'esquerres que hem posat. Jo vull opinar una cosa, Ojo. En quin moment has ficat a Trump 5è? Va, ja comença, tio. És que per ja què? Comença. Bro, però tu has vist que hi ha 8. És que és millor Ayuso, Abascal i Sergio Rials que Trump. Sí, bro. 100%. Segons No, bro, no. No? No, bro. No sé, Hatim, vull dir, poder perquè et toca És que em a prop, pillen saps? més de prop, tio. I què, tio? Però és que no és que et pillin a prop o no et Bro, pillin a respecta la prop. meva decisió, no? Sí. Vale, alabem a Trump. No, bro, perquè m'està aguantant a la triar, bro, perquè si no ja les tindríem, tio. Bueno, perdoneu, vosaltres heu dit que és el quart No, millor polític. això- Tatxem-ho, Cada si cop que voleu. que soni aquest nom s'escoltarà un... El censurarem. Postproducció. Sisplau, Adri, passa-me'l. El posarem. I bé, també compartiu, com han compartit ells, les vostres llistes també. Deixeu-los comentaris. Si canviaríeu alguna no cosa. No han tan diferents, Hatim. Ja, els quatre. Vull dir, només perquè no el Trump, que no sé per què l'has ficat. Tu què? Que està dient que ens posin en comentaris el seu joc i tu em dius que no els tan indiferents. Estic indignat. Estic molt indignat amb tu, Hatim. Martí, bona nit. Molt indignat. Vés a dormir, Us hauríeu bro. d'indignar amb mi, en veritat, perquè vaya Vaya tela merda, de noms, vaya també merda us dic. top, tio. El pròxim que ens facis ja ens ho esperarem. Tio. Ve un cop i ens posa això. He anat a putejar. No, realment ha estat divertit. Sí, ha estat guai, ha estat guai. Molt bé, Adrià. No ens carreguem els equips. Moltes gràcies, Adrià. Bueno, com us hem dit, deixeu-nos en comentaris com el vostre rànquing personal. Espero que, no hagueu posat Espero a que us hagi Francisco quedat- Franco número 4. Espero que us hagi quedat millor que en Hatim. Espero que no hagueu fet tan malament com en Martí. Clar. I, també què fem? Hem d'agrair algú, no, Martí? Sí, i tant que sí. A l'Adrià. A mi. Un aplaudiment per Em l'Adrià. veieu? Moltes gràcies. El tio, en teoria, havíem pactat amb ell que gestionaria tot el que vindria a ser darrere de càmeres i el quart episodi ja són nosaltres. Sí, no, és un xupacàmeres. Entre aquests dos, jo estic davant de dues persones que només volen protagonisme, tio. Ja, Ah, a veure, Em sento desplaçat. Ja, Em sento desplaçat. Doncs els carregarem. Fora de plans, però... També ens agradaria donar les gràcies a la veu per deixar-nos aquest meravellós espai, per confiar en nosaltres i per això, no? Bàsicament. Sí, no, I- perquè tot aquest projecte és gràcies a ells, també. Bàsicament, sense ells no seria possible. Estem una mica fent-los el que vindria a ser una mica... Com? Què estem fent, Martí? Boing. Una mica de... Boing. No faré. Farem que si no hauràs un Ens sol banejaran, No faré. Ens banejaran. No faré. Vale. Perdoneu-me. I res, família. Ens veiem la setmana que ve amb més i millor. Recordeu, seguiu-nos en totes les nostres xarxes socials. També ens podeu seguir, sisplau, per Spotify. Puntueu-nos, que això ens ajuda molt a créixer encara més. Confieu en nosaltres, comenteu també el vostre rànquing, opinions, notícies que us agradaria que us féssim, també si us ha agradat que l'Adrià apareixi amb nosaltres, perquè aviam, si us agrada tant, potser tocarà fer fora en Martí, que apareixi ell. A mi, jo no vull veure ni la cara. Ara mateix no li vull veure ni la cara, tio. Ni la cara li Martí, vull no em veure. parlis. No em Calla tu. parlis. Estic enfadat. Visca Trump, bro. Bueno. Has ficat a Trump Va. 5è, tio. I bueno, família, que ja no vull escoltar més, estic ja cansat. Hatim a la presó. Pleguem ja perquè... Ens veiem la setmana que ve amb més i millor família. Una abraçada a tots i adeu! Va, estic dins la polla de tu, Martí, tio.